Comença una nova jornada de feina per als mitjans aeris del Servei Català de Trànsit. Estan equipats amb l'última tecnologia en captació i transmissió d'imatges, amb càmeres d'alta resolució que permeten l'observació en detall, la visió nocturna i la ubicació cartogràfica dels objectius. La seva tasca és donar suport a les més de 550 càmeres que monitoritzen part del territori. Un 60% o més és informació viària. Després fem inspecció viària, que consisteix en detectar anomalies a les carreteres en quant a senyalització o sobretot trams d'obres, i també fem la vigilància. Principalment ens centrem en l'àrea metropolitana. Això no vol dir que fora d'aquesta xarxa metropolitana no tinguem problemes, que de fet els tenim, però la cobertura amb els mitjans aeris permet que estacionalment arribem als llocs on hi ha problemes de trànsit en moments determinats com l'estiu, com l'hivern, carreteres on ha hagut algun tipus d'incidència, i l'única forma d'arribar el més aviat possible és amb els mitjans aeris. Els mitjans aeris del Servei Català de Trànsit estan formats pels helicòpters Trànsit 07 i Trànsit 04, que es troben a l'heliport del Port de Barcelona, i l'avió bimotor 81, que opera des de l'aeroport de Sabadell. Es coordinen diàriament amb el Centre d'Informació Viària de Catalunya, el Civicat, des d'on es planifiquen les rutes o es modifiquen segons les necessitats. Estem sempre en contacte via ràdio amb el Civicat per una emissora que tenim un canal que està sempre obert. Tal com sortim, avisem al Civicat que ja estem en vol. El Civicat ens va veient a través de la transmissió d'imatges per on anem sobrevolant les carreteres, i sempre que hi hagi alguna incidència o algun problema ens avisa, perquè si fa falta que ens adrecem ens dirigim cap a aquella zona. A les operacions especials ja es programa diferent els vols. Es fa sortir els mitjans aeris a hores més puntes, on hi pugui haver més trànsit, que hi hagi problemes o que hi hagi nevat o qualsevol cosa externa que pugui afectar el trànsit. Des d'una perspectiva aèria és possible dimensionar millor les incidències viàries. Els helicòpters poden fer vols estacionaris i situar-se sobre un punt concret, mentre que l'avió permet una visió més global de l'abast de les retencions. Pilotar un helicòpter bàsicament és igual que un avió, traient aquestes peculiaritats que té, que es pot aturar en vol, i és el que permet poder visualitzar en detall alguna incidència que tinguem. L'avió, la gran avantatge que té és que té més autonomia i és més ràpid, i l'helicòpter ens serveix per mirar amb més cura i més deteniment els problemes que tinguem a la xarxa viària. Si és necessari, des dels mitjans aeris també es pot denunciar, en coordinació amb la policia de la Generalitat, Mossos d'Esquadra, els conductors que cometen infraccions. Mantenir des de l'aire una cobertura de seguretat en el sentit que totes les infraccions que es detecten greus i molt greus amb el mitjà aeri són possibles de denunciar, i d'aquesta forma el Servei Català de Trànsit sanciona aquestes conductes antireglamentàries. Els mitjans aeris del Servei Català de Trànsit operen els 365 dies de l'any al servei de la seguretat de la xarxa viària catalana.